Aquest dilluns es va presentar a Granollers el nou pla estratègic de la ciutat, un projecte ambiciós que vol dissenyar el Granollers del futur. Per parlar-ne, per parlar de com ha de ser aquest pla estratègic, de com s'hi pot participar i de com s'estructura, entrevistem avui la primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Granollers, Alba Barnosell, que està a punt de sortir per la porta de l'Ajuntament. Bon dia. Bon dia. Què tal? Què tal? Com anem? Gràcies per atendre'ns. A vosaltres per venir. Anem a passejar una mica i parlem del pla estratègic. Som-hi. Vinga. Primer de tot, per què és necessari un pla estratègic? Volem que l'any 2030 Granollers sigui una ciutat més verda, més sostenible i també on tothom hi pugui viure encara millor que avui. I per això és necessari un pla estratègic. I per què el 2030 i no una altra data? El 2030 és un marc d'agenda global. Els objectius de desenvolupament sostenible que va marcar la ONU per millorar el planeta i per lluitar contra el canvi climàtic marquen l'any 2030 com una data límit. I per tant, des de Granollers ens hem sumat a assolir aquests reptes i com els assolim des de la proximitat. Això li anava a dir, perquè aquests objectius del mil·lenni, aquests ODS, són a nivell mundial, són molt ambiciosos. Com es pot traslladar això en el món local? És fàcil? Com es concreta i què podem aportar? No? Primer, com a ciutat, després ja preguntaré més a títol individual. Aquest és el repte i és el que el pla estratègic ha de definir. Com des de Granollers contribuïm a assumir aquests reptes, com lluitem contra el canvi climàtic, com fem i com transformem la ciutat perquè sigui més verda, perquè la gent hi visqui millor, perquè la mobilitat sigui més sostenible, i tot això que farem des de Granollers, com contribueix a millorar el nostre entorn i alhora també amb aquestes accions locals a millorar el planeta. Durant la presentació del pla estratègic dilluns es va parlar de reptes i de missions. Expliqui'm una mica aquests conceptes, perquè es parla de reptes i de missions. El repte és el més general i podria ser com lluitem contra el canvi climàtic, lluitar contra el canvi climàtic. De quina manera ho fem? Són les missions i llavors les accions. Per exemple, reduint les emissions dels edificis públics i dels edificis privats. Les accions concretes, doncs, del Palau Olímpic, per exemple, posant plaques solars. Però també ho podem fer reduint o arreglant la coberta d'un altre equipament, arreglant els tancaments, etc. Això seria la concreció amb accions. En certa manera són coses que potser ja s'estan fent algunes, però és posar-les en ordre i posar-les en aquesta mena de llista de missions i de reptes del pla estratègic del futur, per dir, si volem això, en algunes coses ja les estem fent, altres ens falten fer, ordenem-ho i dissenyem aquest camí, no? L'objectiu és dissenyar aquest camí conjuntament i afegir-hi, sobretot, noves missions i noves accions, d'acord amb la ciutadania i amb tothom que participi a aquest pla, ajudar a definir. Perquè hi ha algunes que ja s'estan fent, però n'hi poden haver d'altres que encara no hem imaginat. El que diu d'implicar la gent, això es va destacar molt el dia del museu. És important que hi participi molta gent i que hi hagi moltes mirades diferents, es deia. El tema de la participació és difícil, no? Com s'estructura això? Com pensen aconseguir-ho? D'entrada hem nomenat una direcció col·legiada. Per tant, hi ha tres persones de la ciutat, referents en cadascun dels seus àmbits, que lideraran aquest pla estratègic. Ja estem parlant de tres persones que dirigeixen i que faran participar diversa gent. Com s'estructura? Amb diferents esdeveniments. Treballarem amb els consells municipals existents, òbviament amb el Consell de Ciutat, i després anirem a buscar la gent també en els seus carrers i a les seves cases, a través d'enquestes i a través de crides, assistint a diferents actes i esdeveniments. O sigui, és possible que la gent comenci a rebre informació per diferents bandes, no? Perquè també es va parlar de la pàgina web, les xarxes socials, però també hi haurà com una actuació més directa, no? De dir, estem fent això, pots participar-hi. Ho dic per si algú pensa, ai, a mi m'agradaria, no sé, ni que siguin a escoltar o potser dir-hi la meva. Han d'anar a buscar el lloc o han d'anar a la pàgina web a l'estratègicgranollers.cat, han de mirar xarxes socials o també doncs, a través del butlletí o a través d'accions concretes i directes rebran informació? Rebran informació a través de tots els canals, però si hi ha gent que ja s'ha sentit interpel·lada i ja hi vol participar, entrant a la pàgina web trobarà absolutament totes les informacions, els actes que es fan, els esdeveniments i els espais on es pot participar.
I una pregunta gran, que és: com imagines la ciutat, com imagines Granollers l'any 2030? I per què insisteixen tant en el tema de la participació? Per què és tan important per al govern i per tot l'Ajuntament? Perquè a més a més, això ho vam dir el dia de la presentació, que és un pla estratègic, és un projecte, és una missió que s'ha fet amb unanimitat de tots els grups polítics municipals, la qual cosa, bueno, és important, no? Perquè la gent entengui, doncs, que fa posar d'acord a tots els grups polítics, no? Efectivament, aquest inici l'hem volgut fer conjuntament, perquè és un tema que va més enllà del govern. És un tema de ciutat i, per tant, necessàriament necessitàvem un acord. Hem estat treballant tots els grups municipals per llançar aquest procés que comencem ara, de reflexió, de recull d'opinions, de recull de visions de la ciutadania. I aquí és necessari per què? Perquè totes les mirades de tothom són imprescindibles per construir la ciutat del futur. Jo visc en un carrer, tu vius en un altre, el meu veí del quart segona treballa en una professió totalment diferent, té unes circumstàncies personals diferents. Per tant, com tothom se sent partícip i cadascú té una mirada molt diferent de la ciutat i ens interessa que sigui el més ampli possible aquest pla estratègic i que pugui recollir les mirades de tothom. Uh-huh. Em parlava d'una direcció col·legiada i està dividida en tres àmbits: econòmic, social i ambiental. En l'àmbit econòmic és Mireia Capmany, que va parlar una mica de com casar el món de l'empresa i el món de la ciutat lligant-ho amb els objectius del mil·lenni, no? Després hi ha l'àmbit social, que sobretot posarà l'accent en evitar les desigualtats i crear cohesió, i l'àmbit ambiental, perquè diguéssim que l'eix ambiental és l'eix transversal que ho ha d'unir tot, no? És una mica així? Efectivament. Són els tres àmbits que són absolutament transversals i indivisibles. Per tant, no podem parlar d'una ciutat equilibrada si hi ha gent que queda enrere i no se sent que en forma part. No pot ser sostenible, també, si aquesta gent es queda enrere. Per tant, tots tres àmbits estan absolutament lligats. I, a més, la importància de que hi participin tots els àmbits: empreses, ciutadans, administració pública, institucions, entitats. Tots vivim i formem part de la ciutat. I per això també la necessitat de relacionar tots els àmbits professionals i ciutadans. I a Granollers és una ciutat cohesionada? És una ciutat sense desigualtats? És una ciutat cohesionada, amb poques desigualtats, però sempre hi ha molt marge per millorar. Aquest és l'objectiu. Volem encara una ciutat més cohesionada, on encara menys gent quedi enrere, on tothom s'hi senti inclòs, més sostenible, més verda. Aquest és el repte que plantegem. O sigui, encara hi podem viure tots molt millor, a la ciutat i, recordo, en el planeta. Uh-huh. Perquè el que també volem des de Granollers és contribuir a millorar aquest món on vivim. Uh-huh. Una de les activitats que es faran és una sèrie de conferències que porten el nom d'AMG de Granollers, que volen posar en valor el talent local, no? En què consisteix aquesta idea i aquesta part específica del procés, de la missió? En aquestes conferències seran realitzades per persones probablement desconegudes per molts ciutadans i ciutadanes, que explicaran a partir dels seus talents, les seves professions, la seva visió personal de la ciutat, de la seva trajectòria vital, i ens obriran nous reptes i nous interrogants sobre la ciutat per provocar i aconseguir noves mirades. L'objectiu és aquest final, no? Que tothom i que qualsevol mirada, des de qualsevol punt de vista, formi part d'aquest pla estratègic i d'aquest dibuix de ciutat que volem global. I el calendari previst quin és? És a dir, tot això està calendaritzat, perquè clar, s'han de posar dates, s'ha de posar ordre, no? L'objectiu és ara llançar el procés, començaran aquestes conferències, hi hauran sessions monogràfiques temàtiques i tot arribarà fins al mes de maig del 2022. En aquest mes de maig, els comissaris, la direcció col·legiada del Pla, retornarà les missions concretes a l'Ajuntament, en el plenari municipal, i llavors el plenari municipal serà qui les aprovarà i a partir d'aquí caldrà executar-les. Uh-huh. Doncs, explicat tot això, explicat el procés i aquesta mirada més global,
també es vol traslladar a mirada local. Em parlava de com ha de ser el Granollers del 2030 i jo li pregunto a vostè, vostè com s'imagina el Granollers del 2030 i com li agradaria que fos? A mi m'agradaria, com una ciutadana més, que fos més verda. Més verda, què m'imagino? Doncs m'imagino un passeig fluvial en lloc d'amb cotxes, doncs més passeig, més arbres, i que es pugui anar tota la... amunt i avall, doncs entre gairebé un bosc d'arbres, no? M'imagino una plaça Berenguer també transformada, amb una gran biblioteca central, però a més amb molts arbres i amb terrasses verdes, uns corredossos de les muralles també rehabilitats, una ciutat on la gent hi passegi amb calma, amunt i avall, els grans, els petits, a les famílies, sense barreres arquitectòniques. I a més una ciutat on tots i totes hi contribuïm, no? I per tant la fem més neta, la cuidem més, encara més. I també la fem més divertida, més creativa i més dinàmica, no? Una ciutat on la gent jove que hi vulgui viure s'hi pugui quedar a viure i pugui treballar també, i pugui desenvolupar el seu futur professional, la seva família, i on els nens i nenes hi puguin créixer i somien quedar-se a viure aquí a Granollers. Molt bé, doncs, Alba Barlucell, primera tinent d'alcalde, gràcies per parlar-nos, per explicar-nos què és aquest pla estratègic i com hi pot participar la gent. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.